Bon dia a tothom. Oi que tindrem una estona de silenci? Moltes gràcies. Doncs, primer de tot, donar-vos la benvinguda a tots els sisens del Masnou que avui esteu omplint avui a l'Espai Escènic Iago Pericot, aquí a Can Humet del Masnou. Doncs benvinguts i moltes gràcies per la vostra assistència i sobretot pel treball que heu fet durant tots aquests mesos, que ja ens estem acostant al final de curs, no? Ens acompanyen també els vostres mestres i professors, també donar-los la benvinguda, pares i mares que també us acompanyen, dels que esteu aquí, uns que estan aquí amagats, que són els vostres representants que d'aquí una estona sortiran. Abans d'iniciar aquesta sessió del Consell dels Infants, que ha estat la culminació de molts mesos en què ho hem anat treballant amb vosaltres, sobretot amb la Jordina, que ha estat assistint a les vostres classes junt amb els vostres mestres, doncs donar-vos aquesta benvinguda i presentar-vos, primer de tot, les persones que m'acompanyen aquí dalt de l'escenari, la Maria Llaràs, que és la primera tinent d'alcalde, regidora de Promoció Econòmica. Dempeus. La Iolai Martínez, que és la regidora d'Educació. I el Sergio González, de regidor d'Infància. I un aplaudiment per tots vosaltres perquè us portareu molt bé durant tota aquesta sessió i per la feina que heu fet. Va. I ara ve un moment en què els vostres representants aniran sortint d'aquí darrere de les cortines, que estan ben amagats, i els anirem presentant, aniran seient a les seves cadires perquè ens presentaran els projectes que heu treballat durant aquests darrers mesos. D'acord? Doncs si us sembla comencem per l'Escola Ocata. La Naia i el Pau, endavant. Hola, som la Naia i el Pau i representem l'Escola Ocata. Molt bé, ja podeu seure. Seguim amb l'Escola Rosa Sensat. Endavant, Emma i Mario. Bon dia, som el Mario i la Emma. Molt bé, podeu seure ja. Continuem amb la Marinada, la Carla i l'Àlex. Hola, som l'Àlex i la Carla i som de l'Escola Marinada. Molt bé. Continuem amb el Bergantí, l'Ada i el Lluís. Va. Bon dia a tothom, som l'Ada i el Lluc. I som de l'Escola Bergantí. Perdó, el Lluc. Va. Ferrer i Guàrdia, Iroma i Pau. Hola, som el Pol i la Iroma i representem l'Escola Francesc Ferrer i Guàrdia. Molt bé. I ara ja ens anem a Lluís Millet A, Emma i Genís. Hola, som en Genís i l'Emma de l'Institut Escola Lluís Millet. I ara ens anem a les Escolàpies A. Vinga, endavant. Hola, som l'Eric Rodríguez i la Naia Romero i som de les Escolàpies de 6è A. I ja està. I ja està. I ens anem a Lluís Millet B. Vinga, la Mireia i el Max. Bon dia, som el Max i la Nerea de l'Escola Lluís Millet. I ara ja ens anem... Moment. Les Escolàpies B, Ariadna i Bruno. Hola, som l'Ariadna i el Bruno d'Escolàpies del Masnou 6è B. Moltes gràcies. I finalment, les Escolàpies C. Endavant. Hola, som el David i la Lucila d'Escolàpies 6è C. Molt bé, ja podeu seure. Escolteu, aquest any, com ja sabeu que celebrem el bicentenari de la creació del municipi del Masnou,
us hem donat molta feina i estem molt agraïts i estem convençuts que heu fet una feina fantàstica, que sabeu quin serà el resultat d'aquests projectes que ara veurem, que ens presentaran els vostres companys i companyes, que ho editarem amb una publicació d'uns quaderns d'història del Masnou. Serà una publicació amb la qual haureu participat tots vosaltres, tots els sisens del Masnou. I per tant, per nosaltres té un valor molt important que serà la vostra aportació a la celebració d'aquest bicentenari del Masnou. Per tant, agrair-vos tota la feina que heu fet amb els vostres mestres, tota la tasca que heu fet de recerca i de treballs que ara ens presentaran els vostres companys. Però abans de tot hem de fer, Jordina, el retorn de l'any passat, del que es va decidir l'any passat, que era, que era el tema de l'esport entre homes i dones. Vam fer una campanya de sensibilització en la qual, a través del Masnou Viu, vam veure la situació de gènere d'homes i dones en les diferents activitats esportives, en les diferents modalitats esportives. Aquí teniu la publicació aquesta en el Viu i també un mural que ha estat molt bé, que s'ha pogut fer en el complex poliesportiu del Masnou. Per tant, agrair als companys de l'any passat, de sisens, de primària, que ara ja estan fent primer d'ESO, agrair la seva feina. I algun tema pendent que ja estem treballant, que anem arrossegant de fa temps, que sabeu que tenim un tema pendent al Parc Vallmora, que ja hem encarregat, que és les instal·lacions d'un pump track, perquè també pugueu gaudir vosaltres del Parc Vallmora, que sé que gaudiu sovint d'aquestes instal·lacions. I què més, Jordina? Breument, perquè de seguida començarem amb les presentacions, només explicar-vos que de fet ja ho sabeu, que portem temps treballant en aquest, que hem començat fent aquest projecte i hem fet una immersió en la història del Masnou, que tots els grups de sisè veu passar per l'arxiu, veu revisar documentació, veu mirar i veu investigar sobre la història del Masnou, sí? Després, l'Escola Marinada, per exemple, va rebre el cap d'epidemiologia i els hi va explicar tot sobre les epidèmies i ara són tots uns experts, després ens ho explicaran. I que, per exemple, altres grups, com els de Lluís Millet, també, a més d'anar a l'arxiu i tal, doncs van anar a visitar les mines d'aigua o van fer algun itinerari d'aquests per descobrir i per recollir més informació sobre la història del Masnou. Dit això, jo crec que ja podem començar amb les presentacions. Jaume? Sí. L'únic que us demanem, a vosaltres, que sabeu que ho fareu molt bé, el que sigueu el més precisos possible, perquè tenim un màxim de 5 minuts per grup, perquè aquest any el Consell dels Infants ens allargarà una mica més perquè tenim una sorpresa final, que una sèrie de preguntes que us faran els vostres companys, que ja sé que ho teniu tot ben organitzat, que haureu de respondre i veurem els resultats, el coneixement que teniu de la història del Masnou. Doncs, si us sembla, comencem per l'ordre que han sortit. L'Escola Ocata, endavant! Hola, som els alumnes de l'Escola Ocata, una escola que forma part del patrimoni històric del nostre poble. Ens sentim molt afortunats de poder-ne formar part i ja que vivim el dia a dia aquí com a infants, creiem que ningú millor que nosaltres per explicar-vos per què aquesta escola és tan important al nostre poble. L'Escola Ocata es va construir el 1905, ara fa més de 120 anys. Antigament, a l'any 1903, l'escola estava situada a una casa arrendada a l'actual carrer Jaume I. Aquesta no reunia les condicions mínimes indispensables. Llavors, l'alcalde li va proposar a l'arquitecte Bonaventura Bassegoda i amigó molt reconegut a l'època per les seves obres i el seu compromís amb l'arquitectura educativa, una proposta de l'Ajuntament del Masnou, que volia oferir una escola pública i gratuïta als infants del poble. L'edifici es va dissenyar amb molta llum i espais diferenciats. Tot i que avui el barri no està situat al barri Ocata, el nom s'ha mantingut com a referència i símbol d'identitat. Des del primer dia, l'Escola Ocata es va dedicar a l'educació de primària. Al principi no era una escola mixta. Els nens i les nenes estaven separats, tant en aules com en patis, i fins i tot entraven per portes diferents. Els mestres també eren diferents i vivien a l'edifici, i tenien un director per part dels nois i una directora per part de les noies.
L'edifici original tenia una sola planta. La segona es va fer entre les dècades del 1940 i el 1950 per adaptar-se a les necessitats del moment. El pati inicial era petit i senzill i amb murs que separaven els alumnes. Gràcies a les famílies es va millorar i es va convertir en una pista on jugar i patinar. El 2023 el van tornar a reformar, fent el projecte Pati, un projecte que patisserà tothom financiat per l'Ajuntament. L'escola Ocata sempre ha estat pública i sempre s'ha fet servir com a escola, excepte alguns moments de la Guerra Civil Espanyola, excepte entre el 1936 i el 1939. Pel que fa a la manera d'ensenyar, també ha anat canviant durant tot aquest temps, adaptant-se a les exigències del departament. L'escola Ocata ha acollit centenars d'alumnes i sempre ha estat una escola d'una sola línia, excepte alguns anys de dues. Els mestres vivien a l'edifici, a la planta de dalt. Més endavant es van canviar aquests habitatges per aules per poder ensenyar. Durant tots aquests 120 anys d'història hi ha hagut molts mestres i equips directius i tots ells s'han aportat una mica per construir l'escola que ara coneixem. És per això que volem donar les gràcies a totes les persones que gràcies a elles han fet que l'escola continuï sent important i continuï escrivint història any rere any. Els personatges destacats que han passat per l'escola ha sigut Maria Canaleta, una mestra estimada que va innovar l'ensenyament i va apropar l'art a les aules. Els seus fills, Jordi i Iago Pericot i Canaleta, van ser artistes reconeguts que van col·laborar amb l'escola. Frederic Bosch i Dolors Taragrossa van ser els primers directors. I per últim, Rosa Sensat. Tot i que no va treballar directament a l'escola Ocata, les seves idees pedagògiques van influir molt en la manera d'ensenyar de moltes escoles catalanes, inclosa aquesta. L'escola Ocata es caracteritza per ser de les més antigues la més antiga del poble i pel nostre projecte artístic. Tenim projectes que es fan singulars, projectes diversos que fomenten la creativitat i les diferents habilitats. Alguns exemples són la Casa de la Cultura, el projecte de l'emprenedoria i la Rua de Sant Jordi. A l'escola hi ha 3 personatges importants, el Cavaller del Lluç, el Drac i la Gegantona. El 2004 es va construir el Drac, i més tard es va adaptar per sortir les rues. Anys després es va construir la Mariona, a mans de nens i nenes d'5 i artistes locals. I per últim tenim el Capgros Cavaller del Lluç, anomenat així pel lluç que porta sobre el casc, fent referència que som una escola d'un poble mariner. Totes les escoles són importants, però aquesta escola està situada en un edifici històric, singular i amb una llarga trajectòria. Diferents generacions de masnovins i masnovines han estudiat entre aquestes parets. Gràcies per la vostra atenció. Molt bé, un aplaudiment per ells. Moltes gràcies. I ara ens anem a l'escola Rosa Sensat. Endavant. Bon dia, som l'Emma i en Mario de l'escola Rosa Sensat al Masnou. Ens hem preparat el tema de la Rosa Sensat. Introducció. Nosaltres, el tema investigat, el nostre tema que hem investigat és sobre la Rosa Sensat i hem trobat aquesta informació a base de fonts d'informació diverses a les xarxes socials. Vam triar aquesta informació perquè volíem conèixer més sobre la nostra escola i la Rosa Sensat. Context. Començament del segle XX, el Masnou era un municipi petit, amb una població entre 3.500 i 4.000 habitants, i el Masnou era una vila marinera i agrícola, i la proximitat amb Barcelona començava a influir al seu desenvolupament. Nosaltres, per aclarar-nos més les nostres idees, hem fet una línia del temps per classificar tots els aconteciments que va fer la Rosa Sensat. En 1873 va néixer el 16 de juny de 1873 a Barcelona.
El 1914 va fundar i dirigir l'Escola del Bosc de Montjuïc, basada en el respecte del ritme de l'infant i el contacte amb la natura. El 1916 va participar en la fundació de l'Escola de Mestres de la Generalitat de Catalunya. El 1921, quan la Rosa Sensat va ser cridada per la Mancomunitat de Catalunya per dirigir els cursos de formació de mestres durant les escoles d'estiu. I el 1961 va morir l'1 d'octubre a Barcelona. Impacte. Amb la influència de Rosa Sensat es van crear escoles més modernes, arrelades al territori, que respectaven el ritme dels infants i fomentaven l'aprenentatge actiu. Reflexió. Rosa Sensat és important perquè va lluitar per una educació millor, respectuosa, inclusiva, transformadora i per tots els nens i nenes. Les seves aportacions en el món educatiu estan molt presents a la nostra escola i arreu de Catalunya. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Un aplaudiment per ells. Molt bé, continuem amb la marinada ara. Vinga. Som la Carla Peralta i l'Àlex Saurí de l'Escola Marinada i nosaltres us presentarem el tema que hem escollit investigar. Quan vam anar a la sala de plens, l'alcalde ens va proposar molts temes per treballar a l'escola. Nosaltres no ens decidíem entre les fàbriques tèxtils, les escoles i les epidèmies. Després de 2 votacions va acabar sortint les epidèmies. Vam tenir la sort... Per investigar una mica sobre què són les epidèmies i com han afectat el Masnou, vam tenir la sort que vingués a l'escola Ignasi Parrón, un epidemiòleg. També vam poder anar a l'arxiu municipal a buscar informació sobre com era la vida en aquell moment i com han afectat les epidèmies. Vam trobar fotografies, llibres de vacunes, llibres de mesures higièniques, etc. Va ser molt interessant. Les epidèmies que hem investigat ens han servit també per saber com era la vida del Masnou fa anys. Abans no hi havia tant d'accés a centres de salut com al CAP o a hospitals, ni hi havia metges al poble, ni hi havia tantes mesures d'higiene. Com que la medicina no estava tan avançada, a vegades hi havia mesures absurdes per protegir-se d'una malaltia, com no beure cervesa, o hi havia normes curioses com que la brossa s'havia de treure a les 10 de la nit. Gràcies a la informació que vam trobar a l'arxiu municipal, vam descobrir que la gent del Masnou fa 200 anys vivia d'una manera molt diferent de nosaltres i que les epidèmies van ajudar a que hi hagués més mesures de sanitat. Fins i tot ens vam establir unes inspeccions per saber com era l'estat de la casa i estan documentades. Una epidèmia és quan el nombre de casos d'una malaltia supera el nombre que s'esperava. Per exemple, hi ha molts casos de diabetis en el món, però aquests casos ja s'esperaven. En canvi, els casos de la Covid no s'esperaven. Una epidèmia passa quan hi ha molts casos, però si hi ha casos en un espai reduït, se li diu brot epidèmic. Per exemple, quan hi ha una passada gastroenteritis a l'escola, diem que hi ha hagut un brot. En canvi, si afecta a tot el món o a alguns països, ens referim a una epidèmia, com per exemple la Covid-19. Gràcies a la informació que ens va donar l'epidemiòleg i la informació que vam extreure de l'arxiu municipal, hem descobert que les epidèmies que han afectat el Masnou són la verola, el xarampió, el còlera, el tifus, la grip espanyola i la Covid-19. Però que hi hagi 6 epidèmies diferents no vol dir que només hi hagi hagut 6 casos d'epidèmies. De fet, era molt habitual que cada pocs anys hi hagués un brot d'una o 2 malalties a la vegada, com per exemple el 1892, que hi havia una gran epidèmia de còlera, però també casos de verola i sobretot durant l'època de l'estiu, que era quan les condicions higièniques empitjoraven. Però com veureu, en l'eix cronològic de les epidèmies que hem fet, l'epidèmia que ha afectat més al Masnou és la del còlera. El còlera és una malaltia que es pot agafar si bevem aigua o mengem aliments bruts, contaminats amb un microbi que es diu Vibrio cholerae. Fa venir molta diarrea i vòmits i si no es cura ràpidament pot fer que una persona perdi molta aigua i es fiqui molt malalta.
Durant el segle XIX i el principi del segle XX, el poble del Masnou es va veure greument afectat per diverses epidèmies, principalment de còlera, verola, tifus i grip, amb un impacte especialment devastador entre les classes populars per la seva vulnerabilitat social i sanitària. El còlera va colpejar fortament en diversos episodis, 1854, 1865 i 1885, causant nombrosos morts, 240 en només 2 mesos de 1854, i provocant la fugida dels habitants més benestats, deixant el poble gairebé desert i sense govern efectiu. La grip del 1918, especialment virulenta, va afectar greument els treballadors del barri obrer i va col·lapsar els serveis bàsics. Altres malalties, com la verola i el tifus, continuaran apareixent fins als finals del segle XIX i als principis del segle XX, amb brots que provocaran morts i desorganització social. Les mesures que es van implantar van ser sanitàries i d'higiene pública, neteja i desinfecció de carrers i clavegueres, control d'aliments i aigües, cremació de sofre i ús de calç viva, restriccions en cementiris i restriccions en enterraments i prohibicions d'accés a cementiris. Organitzatives, creació de diverses juntes de sanitat i auxili per coordinar la prevenció, contractació de metges, infermeres, vigilants nocturns i organització d'equips de desinfecció amb serenos, algutzirs o treballadors municipals. Atenció als malalts. Es crearen recintes de confinament improvisats en espais com l'Ajuntament o escoles desocupades i es contractaren els germans de la Caritat per cuidar els malalts quan fou possible. Aïllament i control, cordons sanitaris, divisió del poble en zones amb control d'entrades i sortides i desinfecció de persones, roba i mobles arribats de fora. Prevenció a llarg termini. Es proposaran serveis mèdics fixos, creació d'un asil i brigades d'infermeres, i a partir de 1900 es va establir un servei de vacunació gratuït contra la verola i el 1872 es construeix la Casa Benèfica del Masnou. Aquesta institució va tenir un paper rellevant en l'atenció sanitària i social, especialment durant els brots epidèmics posteriors. Aquestes mesures, tot i sovint insuficients per la manca de recursos i personals, foren fonamentals per millorar les condicions sanitàries i contenir els brots epidèmics al llarg del temps. És important conèixer les epidèmies del Masnou perquè ens ajuden a entendre com vivien abans, com van afrontar les malalties i com aquestes experiències han servit per millorar la salut i la prevenció avui dia. I a vegades, tot i que no ens sembla molt llunyà i que ha passat molt de temps, és important conèixer-ho perquè forma part de la història del Masnou. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, un fort aplaudiment. Molt bé. I ara ens anem al bergantí. Bon dia a tothom, som el Lluc i l'Ada. I avui us parlarem sobre les drassanes del Masnou. Les drassanes del Masnou van ser molt importants dins de la comarca del Maresme. El fet de que la nostra escola porti el nom d'uns dels vaixells que van ser construïts aquí, el bergantí, va fer que ens decidíssim per investigar sobre aquest tema, sobre el lloc on es construïen i sobre els capitans que els pilotaven, i en concret a la vila del Masnou. Com era el nostre poble? Al segle XVIII es va crear el districte marítim del Masnou, el qual tenia com a cap de districte la nostra vila. El districte marítim del Masnou pertanyia a la província marítima de Mataró, que comprenia el tros de costa que va de Montgat a Tossa de Mar. El fet que el Masnou, sent encara el veïnat d'Alella, tingués el seu districte marítim, ja ens diu que la seva marina era important. El 1840 i el 1846 la vila va créixer, doncs el veïnat d'Alella de Mar es va segregar del d'Alella de Dalt i es va incorporar al Masnou. A mitjans del segle XIX, els habitants del Masnou ja arribaven aproximadament als 4.000. Era el segle d'or de la marina mercant del Masnou i els seus capitans i vaixells eren ja força nombrosos.
Cap a finals de segle, els capitans van arribar quasi als 800 i el nombre d'embarcacions passava de les 400. La Marina de Vela del Masnou fou una de les més importants del Masnou i foren famosos els seus capitans de marina mercant que corregueren totes les mars del món. El comerç amb Amèrica s'inicia al segle XVIII, però la gran esplendor marítima fou al llarg del segle XIX. Així doncs, la plenitud de les drassanes es centra en aquest període de temps i, per tant, dins de la jove vila del Masnou. El Salvador Maristany i Sensat, alias Isart, era un capità del Masnou que va néixer el 9 de novembre del 1853 al Masnou i va morir el 19 de març del 1915. El Pere Millet i Sust, Tossa de Mar, 1809, el Masnou, 1892, va néixer i va morir. I el Francesc Millet i Sust va néixer al Masnou el 1824 i va morir a Barcelona el 1904. Era de Can Fita. El Salvador Millet i Pagès fou un mariner català que va néixer al Masnou, al Maresme, el 15 de febrer del 1852 i va morir al Masnou el 1915. Les drassanes. En aquestes drassanes es construïen unes 38 naus de la dita carrera d'Amèrica, més les que es feien al servei de cabotatge. Pot semblar poc si ho comparem amb els més de 400 vaixells propietat de masnovins o comandats per ells, però hem de tenir en compte que el procés de construir vaixells era llarg. Qui treballava a les drassanes? Els mestres d'aixa. Cal fer esment dels mestres d'aixa que hi va haver a les nostres 4 drassanes, dels quals no sabem sempre els noms. Els Colomer Corell eren mestres d'aixa a les nostres drassanes. La drassana on treballaven era la que hi havia enfront de la plaça de la Llibertat i vivien en la mateixa plaça. Els deien de Can Corbes, perquè ja que la seva feina bàsica era corbar les fustes que configurarien el casc dels vaixells. Els calafats. Eren els encarregats de calafatejar els nous vaixells sorgits de les drassanes, o sigui, impermeabilitzar les drassanes. Se'n compten 4 de calafats. Els boters, molt necessaris no sols per al transport del vi, sinó també d'altres mercaderies. N'hi havia 4 a mitjans del segle XIX. Les fàbriques de veles. A mitjans del segle XIX n'hi havia 2. La de Josep Sensat al vapor Sensat, fundada el 1841, que dura fins al 1883, quan es va fusionar amb la de Gerard Estapé, que existia des del 1851. Des d'aleshores fins a la seva desaparició el 1989, tot i canviar de propietaris i nom, es va conèixer popularment com a Can Xala. El 1877 fou creada la de la família Maristany, coneguda com a Cal Soberano. Et toca a tu. La Marina Mercant del Masnou arrenca al segle XVIII, però fou al segle XIX, segle d'or de la Marina de Vela catalana, quan el Masnou va arribar a tenir més de 400 vaixells de la dita carrera d'Amèrica i que foren comandats per quasi 800 capitans. Tants eren els capitans per una població a l'entorn de 4.000 ànimes que deien que més que un poble, el Masnou era una república de marins. La vila del Masnou va créixer en població econòmicament. Molts masnovins vivien gràcies a treballar en els diferents oficis relacionats amb les drassanes o gràcies als negocis que van sorgir de la construcció dels vaixells o del comerç amb Amèrica. Recordar aquesta etapa del poble és important perquè explica el nostre caràcter mariner i emprenedor, així com va marcar la nostra història i va afavorir el desenvolupament de la vila. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, un fort aplaudiment. I ara ens anem al Ferrer i Guàrdia. Endavant, Ferrer i Guàrdia. Que sortim també. Pon tu hoja al revés. Vale, pon tu hoja al revés. Pon. Ok. Han de sortir 2 companys més del Ferrer i Guàrdia que vindran a complementar l'explicació. Ara? Vale. Hola, hola. Vale.
Però tu, quan jo hablo aquí, tienes que pasar aquí, ¿vale? No, tienes que pasar 2 diapositivas, 2. Bon dia, som la Iroma i el Pol i representem a l'escola Francesc Ferrer i Guàrdia. A la visita que vam realitzar a la sala de plens de l'Ajuntament, la nostra classe va triar per votació investigar el casino. Com a suggeriment de l'alcalde, va incorporar les altres entitats culturals que es van crear durant la mateixa època, el Casinet, la Calàndria i l'Usau. Les 4 entitats que hem investigat es van fundar entre finals del segle XIX i la primera meitat del segle XX. Durant aquesta època, a Catalunya i al Masnou es van viure grans canvis. Durant la restauració, Catalunya es va industrialitzar ràpidament, amb moviments obrers importants. Al Masnou va créixer l'activitat marítima industrial i es va desenvolupar l'arquitectura modernista. Amb la Segona República, Catalunya va recuperar la seva autonomia i va haver de fer moltes reformes socials. Durant la Guerra Civil, el Masnou va recolzar la República, va viure col·lectivitzacions i va patir bombardejos. Després de la victòria franquista, el 1939, es va imposar una dictadura que va reprimir la cultura catalana. Va eliminar l'autonomia i va provocar una crisi econòmica. Al Masnou es van viure anys de repressió i pobresa, però cap al 1960 va començar una lenta recuperació econòmica i urbanística. A continuació, parlarem de cada entitat breument i explicarem quin impacte ha tingut a la població. El Casino del Masnou, fundat el 1875 en l'antic Mas Can Fontellís, és una entitat cultural, social i esportiva. L'edifici combina estil gòtic, neoclàssic, modernista, amb espais destacats com la rotonda i el teatre. El 1904 es va inaugurar la sala de festes i la sala de teatre, com a societat recreativa. Actualment, el casino manté la seva vitalitat amb festes, aniversaris i activitats culturals i esportives com futbol i pàdel. El Casinet, fundat a 1881 pels liberals dels Masnou per promoure la convivència i l'oci evitant la política i la religió, és un edifici emblemàtic d'espectacles i activitats culturals. Té una planta rectangular, gran alçada i façanes amb esgrafiats geomètrics i relleus, obertes a la plaça de la Llibertat i al carrer Barcelona. Actualment és un espai clau que, des de 1982, acull exposicions d'art i dona suport als artistes locals. L'Orfeó Masnoví, fundat el 1928 amb el suport de Lluís Millet, era en cor vinculat al Casinet. Va debutar aquell any i va participar en trobades importants com la de Montjuïc a 1928 i la benedicció de la seva senyera al 1930. Dirigit per diversos mestres, va tenir una primera etapa breu fins al 1964 i una segona molt activa des de 1946, arribant a 90 cantaires al 1949. Es va dissoldre definitivament al 1952 per motius econòmics, però va deixar anar l'empremta en la vida musical i cultural del Masnou. La Calàndria, fundada el 1906 com una societat de mutu auxili, és un símbol cultural del Masnou. Inicialment van construir un edifici circular anomenat el Circ, per a balls, cinema i espectacles. Les primeres projeccions daten de 1910, però el cinema oficialment va començar el 1914 en la compra d'un aparell cinematogràfic. Les entrades costaven 15 cèntims pels socis i 20 pels no socis. Davant l'obsolència de l'edifici original, el 1951 es va inaugurar el nou local, que encara avui acull el cinema La Calàndria, modernitzat però amb una llarga trajectòria històrica. Aquestes entitats són claus per entendre la vida cultural i social del Masnou. El casino és un centre de trobada amb més de 100 anys d'activitats culturals i esportives. El Casinet, nascut d'una voluntat de convivència, és avui un referent d'art local. L'Orfeó Masnoví va marcar la història musical del poble i la Calàndria, amb més de 100 anys d'història, és molt més que un cinema. És memòria viva i espai de cultura. Totes han ajudat a construir la identitat masnovina. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment pel Ferrer i Guàrdia. Continuem amb el Lluís Millet A.
Hola a tothom, som en Genís i l'Emma, de la classe de 6è A de l'Institut Escola Lluís Millet. Avui us parlarem de les mines d'aigua del Masnou, un tema poc conegut, però molt important pel nostre poble. Les mines van ser essencials per portar aigua als habitants del Masnou i van permetre el creixement i l'evolució del poble. Les mines d'aigua i les seves característiques. Una mina d'aigua és un túnel estret sota terra que portava l'aigua des de les muntanyes fins a les cases. L'aigua sortia per un safareig, un petit lloc per recollir l'aigua als patis de les cases. Per mesurar l'aigua utilitzant una unitat anomenada ploma d'aigua. Com més pagaves, més aigua tenies. Al Masnou hi havia 28 galeries subterrànies i 27 quilòmetres sota terra que portaven aigua a tot el poble. Context històric. Les primeres mines es van construir al segle XVIII, quan la gent vivia del camp i del mar i no tenien ni aigua ni electricitat. Al segle XIX, amb el creixement del poble, es van construir moltes més mines. Però al segle XX, quan va arribar l'aigua canalitzada, moltes mines es van deixar d'utilitzar. Construcció de les mines d'aigua. Les mines es construïen als minaires i com que els túnels eren estrets, a vegades feien servir nens petits. Per comprovar si hi havia oxigen, posaven una espelma. Si s'apagava, havien de sortir de la mina. Les parets es feien amb pedres seques i troncs per aguantar el sostre. Algunes de les mines més conegudes eren la mina de Can Teixidor, la mina Malet i la mina Cresta. Impacte de les mines d'aigua al Masnou. Les mines d'aigua van millorar molt les condicions de vida del Masnou. Gràcies a l'aigua de les mines es podien fer tasques com cuinar, netejar, regar els horts o donar de beure als animals. A casa, moltes d'aquestes tasques les feien sobretot les dones, que s'encarregaven de la llar i cuidar de la família, però sense cobrar cap sou. L'arribada d'aigua també va millorar molt l'higiene i va afavorir el creixement de l'agricultura i la ramaderia. Les famílies que no podien pagar per tenir aigua havien d'anar a buscar-la a les fonts públiques. Al Masnou n'hi havia unes 11 fonts públiques per tota la població. L'ús de les mines al llarg del temps. Les mines recollien l'aigua de la pluja que s'infiltrava sota terra i feien arribar a través de les galeries fins als pous, als safareigs o directament a les cases. Amb el pas del temps, les mines van tenir diferents usos. Durant la Guerra Civil, algunes es van fer servir a refugi per protegir-se de les bombes. Finalment, l'any 1968, el Masnou es va connectar a la xarxa pública d'aigua i moltes de les mines van quedar abandonades. Les mines d'avui dia. Encara avui hi ha mines sota les cases del Masnou i algunes famílies les utilitzen per regar o netejar. La mina Malet es pot visitar perquè va ser restaurada l'any 1999 i fan visites guiades. Nosaltres hi vam anar i ens va encantar veure com hi era per dins. Aquí podeu veure la foto. Per què és important preservar les mines d'aigua? Les mines d'aigua són molt importants perquè ens expliquen com vivien les persones abans, aprofitant dels recursos naturals sense la tecnologia d'avui dia. Van servir com a refugi i encara es poden utilitzar i visitar. Les mines són part del nostre patrimoni i cal conservar-les per entendre millor la història del nostre poble. Moltes gràcies per escoltar-nos. I esperem que us hagi semblat interessant. Moltes gràcies. Un aplaudiment. I ara ens anem a les Escolàpies A. Endavant. Ara us explicarem sobre les transformacions urbanes del Masnou. Introducció. En el projecte de transformacions urbanes del Masnou parlarem de l'actual plaça de les Dones del Tèxtil, l'antic escorxador, actual mercat, antic mercat vell, actual plaça del Mercat Vell i de l'escola Les Escolàpies. Vam decidir de treballar aquests temes perquè volíem saber com havien canviat al llarg dels anys. Creiem que és important pel municipi perquè forma part de la nostra història i així sabrem com ha anat canviant aquells espais del Masnou. El nostre objectiu ha estat aprendre coses que no sabíem del passat del nostre poble.
Entorn de la Doji, les fàbriques anteriors i l'actual plaça nova de les dones del tèxtil. 1. Cal Soberano, del 1877 als anys 60. L'any 1877 es va construir una fàbrica anomenada Cal Soberano, també coneguda com Maristany Hermanos. Allà moltes dones treballaven teixint veles per a vaixells, sacs i lones. Aquesta fàbrica va ser molt important per al poble durant molts anys. 2. La fàbrica Doji, del 1954 al 2008. L'any 1954, un matrimoni que es deia Domènech i Jiménez va començar una petita fàbrica tèxtil al carrer Flors i Calcat. Cap al 1960 van traslladar aquesta fàbrica on abans hi havia Cal Soberano. Aquesta nova fàbrica es dedicava a fer teixits per a roba interior i banyadors. 3. Canvis i trasllats, 2008-2022. L'any 2008, la fàbrica Doji es va traslladar a un nou lloc entre el Masnou i Premià de Mar. 4. Naixement de la plaça nova de les dones del tèxtil, 2019. Després, el lloc va quedar buit durant uns anys i l'any 2019, l'Ajuntament del Masnou va decidir construir una nova plaça per al poble, la plaça nova de les dones del tèxtil, en homenatge a totes les dones que havien treballat a les fàbriques tèxtils del poble. A la nova plaça s'han construït habitatges locals, comercials i un aparcament públic. L'antic escorxador del Masnou. L'escorxador era un lloc on es portaven els animals per ser sacrificats i així obtenir carn per vendre al poble. L'any 1849 es va haver de moure l'escorxador perquè es va construir el tren i necessitaven el lloc. El 1899 van veure que calia millorar l'escorxador. Es van fer obres urgents com posar aigua potable, canviar el terra, pintar les parets i arreglar portes i finestres. També es va fer un espai nou per guardar els excrements i es va fer més gran l'espai per sacrificar els animals. L'any 1914 es va construir un nou edifici a les afores del poble. Cap als anys 70 del segle XX, l'escorxador va deixar de funcionar perquè ja no complia les noves lleis d'higiene. Avui dia, al mateix lloc on hi havia l'escorxador, hi trobem el Mercat del Masnou. Antic Mercat Vell, plaça actual del Mercat Vell. El Mercat del Masnou es feia a la platja, però l'any 1847, quan van construir el tren, l'alcalde va proposar moure el mercat a un altre lloc. El 8 de juny de 1847 es va aprovar aquesta idea i així es va crear el nou mercat. Amb el temps es van anar fent canvis i millores, com el 1871 es van construir 2 casetes per vendre carn i peix. El 1890 es van donar permisos per fer parades de venda d'ous i gallines. El 1933 es va construir un edifici nou per al mercat, conegut com el Mercat Vell, i l'any 1995 el mercat es va traslladar a un lloc nou, a l'edifici Centre, on abans hi havia l'escorxador del poble. El 2009, l'edifici antic del Mercat Vell es va enderrocar i al seu lloc es va fer una plaça amb un aparcament soterrani i alguns habitatges. Les Escolàpies, el 6 d'abril de 1852, Paula Montal va arribar al Masnou i va crear una escola perquè les nenes poguessin aprendre igual que els nens perquè llavors no era normal que les nenes anessin a l'escola. L'escola ha tingut molts canvis. Durant la Guerra Civil Espanyola, 1936 a 1939, la capella va ser utilitzada com a hospital i després de la guerra, l'any 1945, es va haver de reconstruir perquè s'havien fet malbé molts llocs. L'any 1996 l'escola estrena un nou edifici, l'edifici infantil. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies. Seguim. I ara ja ens anem al Lluís Millet. Bé. Bon dia a tothom, som la Nerea i jo, en Max, de 6è de l'escola Lluís Millet. Avui us volem... Això no és el nostre. Hem de canviar la presentació. Que no va. Coses del directe. Ara posarem la presentació que necessiteu. Lluís Millet, 6è B. Un moment, ara la posarem, no patiu. Bon dia a tothom, som la Nerea i jo, de 6è de l'escola Lluís Millet. Avui us volem parlar d'un personatge molt important per al nostre poble i també per la música catalana, Lluís Millet i Pagès. Potser us sona el seu nom perquè al Masnou hi ha una escola de música, una plaça i un jardí amb el seu nom, però sabeu realment qui va ser?
Lluís Millet va néixer al Masnou l'any 1867 i des de ben petit sempre va estar envoltat de música. Va arribar a ser músic i director de cor molt important, però sobretot és conegut per ser el fundador de l'Orfeó Català i per impulsar la construcció del Palau de la Música Catalana. Aquest any, amb l'excusa del bicentenari del nostre poble, també hem decidit fer-li un homenatge des de la nostra escola. Així que esperem que amb aquesta presentació descobriu per què és tan important per al Masnou i per a la cultura catalana. Què estava passant en el món en l'època de Lluís Millet? Durant l'època de Lluís Millet, Catalunya i el Masnou van viure un període de grans canvis econòmics, culturals i polítics. A finals del segle XIX i a principis del XX, el Masnou es va veure influenciat pel catalanisme i la creació d'associacions musicals. La guerra civil va generar tensions i la dictadura franquista va intentar suprimir la cultura i llengua catalana. El Masnou, amb una gran activitat comercial i marítima, va formar part d'un moment de gran efecte cultural a Catalunya, influenciat per la Renaixença al modernisme. Lluís Millet, immers en aquest ambient cultural i musical, va impulsar la creació de l'Orfeó Català i va promoure el moviment coral, inclòs el Masnou. Tot i les dificultats, el seu llegat va ser fonamental per mantenir viva la cultura i identitat catalana durant els moments més difícils. Quina va ser la vida de Lluís Millet? Lluís Millet va néixer al Masnou i era el més petit de 7 germans. Va tenir una família molt vinculada a la música. El seu pare era organista i li va ensenyar a tocar el piano i a cantar, però per culpa de la guerra carlina, que feia del Masnou un lloc insegur, la família es va haver de traslladar a Barcelona. Allà va estudiar música al Conservatori del Liceu, amb mestres molt importants com Felip Pedrell, Josep Rodoreda, Miquel Font. De jove ja va començar a interessar-se per la música coral. A més, es va relacionar amb cercles culturals catalanistes que el van influir molt en la seva futura obra. Un 15 de setembre de 1891, amb només 24 anys, va fundar amb Amadeu Vives l'Orfeó Català per fer cantar a la gent en català i recuperar les cançons tradicionals, convertint-lo en un símbol de la cultura catalana. També va crear la revista musical catalana i va ser professor i director de l'Escola Municipal de Música de Barcelona. Un moment molt destacat de la seva trajectòria va ser quan va ajudar a fer realitat la construcció del Palau de la Música Catalana, inaugurat el 1908. Encara avui és un dels espais més bonics i importants del nostre país i, a més, patrimoni de la humanitat. I quin llegat cultural ens ha deixat Lluís Millet? Lluís Millet va ser una persona molt important per la cultura del nostre país, sobretot per la música catalana. Ell volia que la música arribés a tothom, no només a la gent rica o als músics professionals. Per això va fundar l'Orfeó Català, un cor que volia fer cantar la gent en català i recuperar cançons antigues que ja no es cantaven. Avui en dia l'Orfeó encara existeix i és un símbol cultural molt important de Catalunya. També va ensenyar a molts joves a estimar la música i cultura catalana. I gràcies a ell es van crear molts cors populars a tot arreu. En resum, què va fer que la música formés part de la vida de la gent i ajudés a mantenir viva la nostra llengua i identitat? En conclusió, conèixer la figura de Lluís Millet és molt important per al nostre poble. No només va ser un gran músic i creador de l'Orfeó Català, sinó que també va deixar una empremta profunda al Masnou, el seu lloc d'estiueig i d'inspiració. Ell va ajudar a fer que la música catalana i el cant coral arribessin molt lluny i va defensar la nostra cultura amb passió i orgull. A través d'aquest treball ens hem adonat que és molt important continuar explicant la seva història perquè la seva memòria no s'esborri. Millet ens ha ensenyat que, amb passió, talent i estima per la cultura, podem aconseguir grans èxits des de qualsevol poble. Gràcies per escoltar-nos. Moltes gràcies.
I ara ens anem a les Escolàpies B. Hola, som l'Ariadna i el Bruno. Som de 6è B de les Escolàpies del Masnou i ara us presentarem el nostre projecte de Can Malet. Per començar, hem escollit Can Malet perquè els companys de la nostra classe fan extraescolars allà i coneixen aquest lloc. Llavors volem saber la seva història. Can Malet és un edifici molt important per Masnou perquè és un casal d'avis que ajuda la gent gran. També volem que tots els que esteu aquí conegueu més sobre la història d'aquesta masia. Perquè us feu una idea, on ara hi ha Masnou, abans no hi havia res i es van anar construint masies ben protegides properes a la platja i a partir del 1812 el poble va poder escollir l'alcalde, encara que Masnou no es va independitzar de Teià fins al 1825. Can Malet va ser el primer edifici del Masnou. Com podeu veure, aquí tenim unes imatges de Can Malet d'abans i d'ara. El 1541, el pagès de Teià, Rafael Botell, va vendre el terreny, Can Malet, a Antoni Antic. Però com és una masia molt antiga, no tenim informació de l'any de la construcció. A mitjans del segle XIX va morir l'últim propietari de la masia i va acabar en mans d'Antoni i Gaspar Malet. Per això ara té aquest nom. El 1703, el propietari de Can Malet era Vicenç Rogent, que era de Barcelona, que va restaurar la casa donant-li un aspecte senyorial i a part també va construir una capella al 1736. Aquí teniu unes imatges de Can Malet a l'actualitat. Masies com la de Can Malet van fer que la gent comencés a viure a la zona on ara és Masnou. Per això és important. El Masnou va incorporar el barri d'Ocata i més tard, el 1846, el barri d'Alella de Mar. Segons un senyor anomenat Miquel Garriga i Roca, un arquitecte i urbanista, el nom de Masnou apareix per primera vegada en el contracte de compra d'Antoni Antic a Rafael Botell, on ara hi ha els terrenys de Can Malet, però això és una de les teories que corren sobre el nom de Masnou. Per acabar, la masia segueix sent una construcció important del Masnou. Esperem que us hagi agradat i hagueu après molt. Gràcies. Moltes gràcies. I ara ja ens anem a la darrera presentació. Escolàpies C. Endavant. Nosaltres som d'Escolàpies 6è C. Quines persones pensem que han estat importants a la història del Masnou? Personatges treballats. Miquel Villà i Bassols, pintor. Salvador Maristany i Sensat, capità de vaixell. Joaquim Cusí Fortunet, fundador, Laboratoris Cusí. Jordi Pericot i Canaleta, artista. Miquel Villà i Bassols. Qui va ser? Va néixer el 1901 a Barcelona i va morir el 1988 al Masnou. Va ser un pintor molt famós i va fer un munt d'exposicions, guanyant molts premis. Miquel Villà i el Masnou. Algunes de les seves pintures estaven inspirades en pobles del Maresme com el Masnou. L'any 1961, l'Ajuntament del Masnou posà el seu nom a un carrer del pintor Villà. Salvador Maristany i Sensat. Qui va ser? Naixement i mort. Va néixer el 1853 i va morir el 1915, al Masnou. Va ser un capità de vaixell català que va viatjar a la Xina, l'Índia i el Pacífic. La casa dels primers Maristany estava situada a l'actual carrer de Barcelona, al costat de l'edifici del Cansinet. Impacte.
El seu cognom es va estendre tant que hi va arribar a haver més de 100 capitans Maristany. Va anar a veure el vaixell Montserrat, que es feu famós per la vanera El meu avi, cantada encara avui en dia. Joaquim Cusí i Fortunet. Qui va ser? Va néixer a Lles el 1879 i va morir a Barcelona el 1968. Va ser un gran farmacèutic. Va ser alcalde del Masnou entre 1930 i 31. Impacte. Va desenvolupar la preparació d'una pomada oftàlmica que va tenir una àmplia difusió i li va permetre crear una empresa farmacèutica familiar especialitzada en productes oftàlmics, els laboratoris Cusí. Arribaren a ser líders del sector oftalmològic. És un edifici protegit com a bé cultural d'interès local. En aquestes instal·lacions hi ha el Museu Cusí de Farmàcia. Jordi Pericot i Canaleta. Qui és? Va néixer el 1931 a Masnou. Ha estat professor universitari i un gran pedagog dels seus alumnes. I és un gran artista. Impacte. L'any 1972 va representar Espanya en un festival d'art de Venècia, amb un reconeixement mundial de la seva obra d'art. A Masnou hi ha l'Espai d'Art Cinètic Jordi Pericot 2011 i exposa una col·lecció única. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies. Ara, abans de passar a les preguntes que us faran, que suposo que esteu preparats i preparades, us demano, després d'aquest passeig per la història que ens han obsequiat els vostres representants, un gran aplaudiment per tots ells. Va, vinga. Molt bé. Passem doncs a la segona part d'aquesta sessió plenària. Anem molt bé de temps, per tant podrem fer el concurs com havíem planificat. És el moment que nois i noies del públic us toca participar. Esperem que hagueu estat amb les orelles ben obertes i que sapigueu respondre les preguntes que us faran els vostres companys. Aquestes preguntes han estat preparades a classe en una de les visites que hem fet i estan basades en els temes que us han explicat. Per tant, veurem a veure qui ha estat més atent. El format és un Kahoot, com tots sabeu. Per tant, ara seria moment que tinguéssiu les tauletes que cada classe ha portat connectades. Calma, no patiu, que esperarem a tothom. Es tracta que poseu el PIN a la tauleta. I que un cop ho tingueu, seureu una altra vegada a les vostres cadires. Quan poseu el nom, sisplau, poseu el nom de la classe. És a dir, si parlem de l'Escola Ocata, posareu Escola Ocata. Si parlem del grup de 6è B de Lluís Millet, posarem això. Molt bé, ja entra el Ferrer i Guàrdia. L'Escola Bergantí ja està dins.
Les tauletes han d'estar connectades al wifi de l'espai escènic, que és el paperet aquest que us hem donat a l'entrar. Ja tenim 5 escoles, en falten la meitat. Els grups que ja estiguin dins el concurs ja podeu seure i tranquil·litat que donarem pas quan hi sigui tothom connectat. A veure, com ho tenim això? 9. Ens en falta un, a veure qui és. Escolàpia 6è B, 6è C, s'hauria de connectar. Ho estan intentant. Molt bé, a veure, farem una repassada que hi sigueu totes. Són 10 grups de 6è. Molt bé, nois i noies, les mestres que us acompanyen, estem ja preparades i preparats per aquest concurs amb motiu del bicentenari, sobre tots aquests temes que heu estat treballant a classe. Els nois i noies que estan entre el públic haurien d'asseure's en el seu lloc. Molt bé. No cal que us digui que aquí l'important és participar, perquè vaig sentint a guanyar, però aquí l'important és que totes i tots pugueu contestar aquest concurs. Sí que és veritat, crec que ja tots i totes ho coneixeu, això és un Kahoot, tindreu 4 respostes, només una d'elles serà correcta. Cada grup de 6è ha escollit un portaveu entre el públic, que serà qui té la tauleta i qui donarà a través de la tauleta la resposta, que serà consensuada entre el grup. Em sembla que ja ho tenim tot. Sí? Començarem amb una primera pregunta de prova, aquesta la llegiré jo, però després ja a cada grup sortirà, els 2 representants de cada escola sortiran a llegir la pregunta amb les possibles respostes i després, un cop hagueu respost tots i totes, llegiran la resposta correcta, que és la que explica per què hem fet aquesta pregunta. Sí? Doncs tothom està preparat? Sí? Veig que hi ha ganes d'aquest concurs. Molt bé. Vinga, doncs si la Bea li dona a començar, comencem amb una pregunta de prova.
Ben fàcil. 3, 2, 1... Què celebrem al Masnou aquest 2025? El bicentenari del Masnou, el mil·lenari del Masnou, el centenari del Masnou o els 25 anys del Masnou? Molt bé. Veig que el concurs funciona correctament. Tots i totes heu contestat. Veiem en la barra vermella que heu contestat correctament. Òbviament era una pregunta molt fàcil. I per tant, ara sí que ja donarem peu en el concurs. Poden sortir la Naia i en Pau, que llegiran la seva pregunta. Veniu, veniu. Vale, la teniu aquí, Espera, per quan li doni la Bea. Bea, li pots donar a continuar. Ara, ja pots llegir. Qui va ser l'arquitecte que va construir l'escola Ocata? A. Bonaventura Bassegoda. B. Romà Fabra. C. Maria Canaleta. D. Maria Rossell. Molt bé, tenim les respostes. La resposta correcta? No. La resposta correcta és la A. La resposta correcta és la A. Romà Fabra era propietari de fàbriques i noble. Maria Canaleta era mestra i Maria Rossell va ser la primera alcalde del Masnou. Bonaventura Bassegoda va ser un arquitecte modernista que també va construir altres edificis al Masnou, com el casino o la capella del cementiri. Va ser arquitecte municipal del Masnou. Molt bé, molt bé. Molt bé. Passem a la següent pregunta, que surti Rosa Sensat. En Mario, sortiu. Vinga. Ara, silenci, sisplau. És aquesta, no? Seguim. Per què va ser reconeguda i es coneix Rosa Sensat a dia d'avui? A. Va ser per ser la fundadora de l'escola Ocata. B. Per ser la mestra que va contribuir a la renovació pedagògica de l'escola. C. Per ser una de les cuineres més reconegudes de Catalunya de la seva època. D. Per ser una artista masnovina que va pintar moltes escenes del Masnou. Jo em quedo mirant. És la B, no? Tots han encertat menys un. Val. 9 han encertat, menys una escola. La resposta correcta és la B. Era la mestra i pedagoga que va contribuir a la renovació pedagògica de l'escola, aplicant mètodes i didàctiques trencadores. Va néixer al Masnou, no va fundar l'escola Ocata, perquè després de fer pràctiques a l'escola del Masnou se'n va anar a Barcelona a treballar la resta de la seva vida. Moltes gràcies. Molt bé, que surti ara a l'escola Marinada, llegir la pregunta. Ja pots llegir. Quina d'aquestes epidèmies... Silenci, sisplau. Quina d'aquestes epidèmies o pandèmies va afectar el Masnou al segle XIX? La pesta negra, el còlera, la quentitis, la grip espanyola. Silenci, sisplau. La resposta correcta era la B. El còlera va provocar diversos brots epidèmics en què moria gent, com als anys 1834, 1854, 1865 i 1885. Amb la millora de les condicions sanitàries es va controlar. Al Masnou, al segle XIX,
També hi va haver la febre groga, la verola, la febre tifoide i la tuberculosi, entre d'altres. La pesta negra és de l'època medieval i la grip espanyola del segle XX. La quentitis no existeix. Moltes gràcies. Seguim. Vinga, Bergantí. Escola Bergantí. Bergantí. En Lluc, sortiu. Quins eren els oficis relacionats amb la construcció dels vaixells? A. Els naviliers, els boters, el manyà i manescal. B. Capità, pilot i mariner. C. Mestre d'aixa, calafat, corder i constructor de velam. D. Llauner, baster, rovellaire i apotecari. Silenci, sisplau. Silenci. Ja? La resposta correcta és la C. Al Masnou s'hi construïen vaixells del tipus goletes, bergantins, pollacres, místics. Hi havia moltes persones implicades en la seva construcció, com els mestres d'aixa, que eren fusters especialitzats en la construcció i col·locació de peces de vaixell i que amb l'aixa donaven la forma corba a la fusta, els calafats, que impermeabilitzaven la fusta, els que feien les cordes, els fabricants de veles, etc. El capità i els pilots no participaven en la construcció de vaixells. Molt bé, seguim. Vinga, que surtin els representants de l'Escola Ferrer i Guàrdia. No, va primero. Quin tipus d'activitats es feien a les entitats culturals? A. Ball, cinema, teatre i també hi havia bar. B. Balls, teatre i podcast. C. Ball, cinema, teatre i misses. D. Balls, cinemes, teatre i també videojocs. Silenci a la sala, sisplau. Silenci. La resposta correcta és la A. Les entitats culturals històriques del Masnou, el casino, el casinet i la calàndria eren llocs d'esbarjo i lleure que oferien diverses activitats. La principal eren els balls i el bar. Organitzaven periòdicament balls amb música en directe. Sempre hi havia un bar on prendre alguna cosa i llegir el diari o llibres. També s'hi feia teatre. I a partir dels anys 30 del segle XIX, també s'equiparen amb aparells de cinema i oferien sessions de cinema. Molt bé. Molt bé. L'Escola Ferrer i Guàrdia té el rànquing, Molt bé, vinga, que surti ara els representants de l'Escola Lluís Millet, el 6è A. Hem de llegir. Continuem. Ja pots llegir. Per on sortia l'aigua de les mines que arribava a les cases? A. Per l'aixeta de la cuina. B. Per uns conductes que portaven l'aigua directament al lavabo. C. Per la mànega del pati. D. Per safareig del pati. Molt bé. Silenci, sisplau. La resposta correcta és la D. L'aigua es canalitzava i sortia per una font o un safareig situat al pati de les cases. Aquest pati es deia aixada. D'allà agafaven amb galledes per fer-les servir pel que volguessin.
L'aigua del safareig era com una font on l'aigua rajava constantment. No tenia aixeta. Les respostes B i C són incorrectes, perquè les aixetes i l'aigua directa al lavabo van venir més tard, amb l'aigua corrent a les cases. Tampoc no sortia per una maneja. Molt bé. Vinga. Ep, aquí hi ha hagut una avançada de l'Escola Bergantí. Vinga, que surti ara el sisè A, els representants del sisè A de les Escolàpies. Quina és? Quina, aquesta? Aquesta. On està situat l'escorxador? A. On hi ha el Parc Vallmora. B. On hi ha la plaça Nova. C. On actualment hi ha el mercat. D. On hi havia el mercat vell. Silenci, silenci. La resposta correcta és la C. El darrer escorxador que va tenir el Masnou era on hi ha ara ja l'edifici centre. Fem silenci, sisplau, que no l'escolteu. La resposta correcta és la C. El darrer escorxador que va tenir el Masnou era on ara hi ha l'edifici centre, que conté el mercat, la biblioteca i el museu. Abans, tots els pobles tenien un escorxador. Era el lloc on els carnissers mataven animals per elaborar la carn que es ven després. Abans no hi havia neveres com ara i no es podia portar la carn congelada d'altres llocs, com fem ara, sinó que es matava l'animal i es venia al mercat del poble mateix. Molt bé. Molt bé. Vinga, sortiran ara els representants de l'Escola Lluís Millet del 6è B. On està? Val. Ja? Continuem. Per què va ser important i reconegut Lluís Millet i Pagès? A. Va ser músic i fundador de l'Orfeó Català. B. Va ser qui va construir l'Escola Lluís Millet. C. Va ser un capità de vaixell molt important. D. Va ser el primer alcalde del Masnou. Ja ho tenim, aquesta era fàcil, Molt bé, silenci, que llegirem la resposta. La resposta correcta és la A. Va ser músic molt reconegut en la seva època. Va fundar l'Orfeó Català i va compondre cançons conegudes, com El cant de la Senyera. L'Escola Lluís Millet porta el seu nom i es va construir dècades després de la seva mort. Se li va posar el seu nom perquè havia nascut al Masnou. Queden dues preguntes. Atenció, que surtin ara els representants del 6è B d'Escolàpies. Aquí, no? Quin és l'origen del nom de Can Malet? A. Els darrers propietaris tenien el sobrenom de Malet. B. Els darrers propietaris tenien el cognom de Malet. C. El carrer on estava situada la casa es deia Malet. D. Els propietaris tenien una tortuga que es deia Malet. Silenci, sisplau. La resposta correcta és la B. Can vol dir casa i en català i Malet és el cognom de la darrera família que hi va viure. Hi va haver diversos propietaris amb el cognom Malet fins que va passar a ser propietat municipal. Les masies, com Can Malet, són conegudes pel cognom o sobrenom de la família. Abans de dir-se Malet, havia tingut altres noms, que eren els cognoms de les famílies que hi vivien. I, nois i noies, ep!
L'Escola Ferrer i Guàrdia s'ha situat en primera posició. Prepareu-vos perquè ara ve ja l'última pregunta. Que surtin el 6è C de les Escolàpies. Per què va ser important i reconegut Joaquim Cusí Fortunet? A. Va crear la vacuna de la grip. B. Va ser un capità de vaixell molt important. C. Va ser un pintor molt conegut que va pintar moltes escenes al Masnou. D. Va ser un farmacèutic i va fundar els laboratoris Cusí. Com que va ser un pintor? Silenci, sisplau. Fem silenci, sisplau. La resposta correcta és la D. Joaquim Cusí Fortunet fou un farmacèutic català. Va tenir una farmàcia a Figueres i un laboratori on feia productes per als ulls i la pell. L'any 1925 es traslladà al Masnou i va construir els laboratoris Cusí i encara existeixen però amb un altre nom. Molt bé. Molt bé, li donarem a següent i ens sortirà l'últim, el pòdium. 3. Tercer, Escolàpies, 6è B. Segon, Escola Bergantí. I primer, l'Escola Ferrer i Guàrdia. Molt bé. Molt bé, sisplau, un moment d'atenció. A veure, tothom assegut al seu lloc, sisplau. A veure, em sembla que avui hem fet un gran passeig per la història del Masnou. Tots ara ho heu fet molt bé, heu encertat totes les preguntes. Algunes han anat més ràpides, més lentes, això és el de menys, però per tant ara us volem fer un petit reconeixement a cada un dels representants que heu tingut aquí a l'espai escènic, dos que estan aquí dalt, sinó els que heu estat aquí baix, que demanaria que pugi una persona, un nen o nena per escola, per classe, que pugi aquí dalt, que els hi farem el reconeixement per la gran feina i per l'esforç que han fet en aquestes respostes. Sí, el portaveu, sisplau. Escolteu, un moment. Us demano un fort aplaudiment per tots ells i també per tots vosaltres. Va. Seguirem el mateix ordre, donarem el diploma de l'Escola Ocata. Qui és el representant de l'Escola Ocata? Escola Ocata, vinga, endavant. Seguim. El representant de Rosa Sensat, qui és? De vosaltres, aixequeu el braç. Rosa Sensat. Molt bé, quedeu-vos aquí a l'escenari que farem una foto, Qui més? De l'Escola Marinada. Vinga. Molt bé. No. Espera't. De l'Escola Bergantí. L'Escola Bergantí. Molt bé. Representant de l'Escola Ferrer i Guàrdia. Vinga. Lluís Millet, 6è A. Escolàpies, 6è A. Lluís Millet, 6è B. Escolàpies, 6è B. I Escolàpies, 6è C. Doncs ara farem una foto amb els portaveus, amb els diplomes i tots els que estan aquí a l'escenari.
Ensenyeu els diplomes. Molt bé, doncs els portaveus i les portaveus ja podeu tornar a les vostres cadires. Molt bé, doncs felicitats a tots plegats. Abans de fer-nos la foto final amb els vostres representants, un cop més, moment, silenci, sisplau. Aneu seient. A veure, jo crec que avui ens hem de felicitar perquè Déu-n'hi-do la feina que heu fet, el treball que heu fet, el nivell que teniu de coneixement de la nostra història, la història del Masnou, perquè és molt important conèixer la història. Conèixer la història ens permet, doncs, conèixer millor el moment que vivim, el present, i també treballar pels propers anys per millorar el nostre poble. Per tant, comptem amb vosaltres, amb aquesta generació que pugeu, d'aquests sisens de primària al Masnou, que segurament entre tots, sobretot vosaltres, farem un Masnou millor. Per tant, felicitar-vos a tots plegats. I dir-vos també, convidar-vos també a assistir a tots els actes que vindran del bicentenari. Aquest cap de setmana tindrem la Fira Comercial a la plaça Nova de les Dones del Tèxtil, aviat vindrà la Festa Major, i tots els actes del bicentenari que tindreu, que podrem celebrar-ho tots plegats, i que, a més, sabeu que el dia que presentarem la publicació d'aquest treball que heu fet, d'aquest treball col·lectiu que heu fet entre tots i totes, aquell dia també us presentarem un parell de jocs sobre el Masnou, que també tindreu a les vostres escoles, per continuar aprenent sobre el Masnou, sobre com funcionen les coses, com funciona l'Ajuntament, com funciona el municipi, i conèixer millor qui som, tots plegats, masnovins i masnovines, perquè vosaltres sou una part molt important d'aquest municipi. Per tant, moltes gràcies. Ara, a posar-nos a treballar, heu d'acabar bé el curs, que l'any que ve anireu a fer primer d'ESO. Per tant, desitjar-vos a tots plegats molta sort, que estudieu força, i ara, per acabar, farem una foto. Un moment, si ens permeteu. Continueu asseguts, sisplau. Que els vostres representants, que tan bé ho han fet avui, es posin dempeus, que farem una foto final i un aplaudiment per ells. Moltes gràcies a tots.